Hola, em dic Sergi Alfrago i entrevistarem a un estudiant de Blanquerna. Hola, com et dius? Hola, em dic Cristina Alcalde. A quina conferència has anat? Polítics i periodistes, tot per l'audiència. I quin és el resultat? Què t'ha semblat aquesta conferència? Doncs bé, al principi s'ha fet un bon tractament del tema, però finalment crec que s'ha convertit en una taula rodona de política on la funció del periodista ha deixat de tenir rellevància. Però tal com ha dit el moderador, al final ha estat una bona mostra de política i periodisme en estat pur. Hola, com et dius? Hola, Núria Martínez. A quina conferència has anat? A la de polítics i periodistes. I què t'ha semblat? M'ha agradat molt, trobo que ha sigut la millor conferència de totes, perquè realment el tema era molt interessant, es veia com els dos que participaven els agradava molt la seva feina i s'han implicat molt a la conferència, i realment hi ha hagut un debat obert i que ha creat ressò, i hi ha hagut moltes preguntes i la conferència més interessant de totes. Gràcies. Hola, com et dius? Em dic Marta Roma. A quina conferència has anat? Doncs aquest matí he anat a una conferència que es titulava Polítics i periodistes, tot per l'audiència, que han parlat José Zaragoza, Jordi Barbeta i Antoni Aire, que era el moderador. I ens pots dir la teva opinió d'aquesta conferència? Bé, doncs m'ha semblat molt interessant perquè ha donat una visió més política de la situació de l'audiència i hi han hagut intervencions i un debat molt que donava molt de sí amb moltes idees i que donava a reflexionar de la situació actual i de com actuen els polítics envers, bueno, com s'enfronten una mica els periodistes i els polítics, i molt bé, molt bé. Moltes gràcies. Hola, com et dius? Daniela. A quina conferència has anat? A la del professor Huertas. I em podries donar la teva opinió, bueno, el que t'ha semblat? Bé, ha sigut una conferència molt emotiva, perquè s'ha repassat una mica la vida del professor Huertas i han parlat el degà i ha vingut la seva dona i li han donat el llibre. I bé, doncs ha sigut molt, molt emotiu i molt interessant perquè hem pogut saber més coses de la seva vida. Hola, com et dius? José. A quina conferència has anat? Doncs he anat a la conferència de l'audiència de proximitat. I em pots donar una mica la teva opinió? Doncs la meva opinió és que la conferència m'ha semblat massa estadística i no m'ha agradat gens perquè s'han dedicat més a parlar de l'audiència que tenen aquests mitjans i de com aconseguir-ne més que dels continguts i el servei que ofereixen als ciutadans tot aquest tipus de mitjans locals. Hola, com et dius? Marc Segura. I quina és la conferència que més t'ha agradat fins ara? La del servei públic de l'audiència de la Mònica Terribas, perquè van mostrar... Borra. Hola, com et dius? Marc Segura. Quina és la conferència que més t'ha agradat fins ara? El ciutadà comunicador, perquè va haver-hi molt de debat, ja que els dos convidats tenien punts de vista molt diferents i es va produir una taula rodona molt interessant sobre el paper que té l'usuari, la premsa, o sigui, el paper que té l'usuari a l'hora d'elaborar continguts i els dos punts de vista que hi havia entre els dos tertulians queden oposats, i això va ser molt interessant perquè va haver-hi molt de debat i moltes opinions molt diverses. Hola, com et dius? Joana. I em podries dir quina és la conferència que més t'ha agradat fins ara? No ho sé, és que he anat a moltes i no m'han... Bueno, sí, la de cooperació, un repte al servei dels altres. I per quin és el motiu que més t'ha agradat? Perquè va ser una conferència molt propera i a l'escoltar experiències d'altres persones que havien estat de voluntariat, doncs se'm va despertar algo dins. Hola, com et dius? Paula. I quina és la conferència que més t'ha agradat fins ara? La dels joves, bueno, que es deia... els joves també són audiència, però com són?
I per quin és el motiu que és la que m'està agradat? Pues perquè realment ens va, o sigui, ens van reflexar els joves tal com són i ens en van parlar de les aspiracions que tenim els joves, dels interessos i tal, i em va semblar molt interessant perquè em vaig sentir bastant identificada.